El mar de Sitges mostra tots els tons del verd i el gris, com els matisos entre els personatges dels llibres. Surten del mar, els monstres, o som els lectors a terra que els portem a dins? Potser la salvació és a Montserrat, entre les torres del cel, o en una illa grega, entre les mans d'un bus. Potser és una qüestió d'amor, el que es pot trobar sota una pols blavosa, o en els versos d'Estellers. I sembla bandera pirata entre tempestes per solcar els llibres i fer-los viure a la vila. Peixos estampats, sirenes i gossos i un voltor que menja cors. La mort, sempre present, no ens fa oblidar que el mar és vida també. Com una moqueta blava d'esperança, una onada disposada a dur-nos a l'illa del tresor. Sitges, la mar i els llibres.